quedar obsolets, però entrant a analitzar concretament aquest últim apartat, veiem que es compraran també locals per entitats, per destinar a entitats, com a mínim en el que se'ns explica el districte 3. Gairebé 800.000 euros per l'Oficina de Benestar Social de Serveis Socials del districte 3 i també locals per entitats, gairebé 800.000 euros. Entenent que la necessitat de locals per entitats en aquest districte en concret o en qualsevol altre pot ser perfectament realista i acurada, ens agradaria saber si continuaran gestionant, aquest govern continuarà gestionant la cessió d'ús dels locals municipals a entitats, tal com ho han fet durant els últims 40 anys, durant els 40 anys de govern del PSC a la ciutat. I això vol dir sense cap reglament, sense cap contracte de cessió d'ús, sense cap condició o compromís d'aquestes cessions d'ús, sense cap registre i o expedient acreditatiu de les 197 cessions d'ús actuals de locals municipals a data de març del 2016, no tenim dates posteriors, de locals municipals d'entitats de la ciutat. Gairebé 2 anys després de l'aprovació, a l'octubre del 2016, d'una moció que posava les bases per començar a millorar la gestió d'aquestes cessions d'ús de locals municipals, amb l'aprovació unànime dels següents acords, que els hi recordarem, per si no tenen gaire memòria. Aquells acords deien l'elaboració d'un estudi en primer lloc, l'elaboració d'un estudi intern per a la seva posterior publicació, on es recullin per una banda tots els locals i edificis públics cedits actualment a diferents entitats amb la seva catalogació i descripció de l'espai, així com l'històric de cessions a entitats dels espais durant els últims 15 anys i les condicions acordades per definir el règim d'ús previst. Es va aprovar. Aquest acord es va aprovar. Nosaltres no hem vist aquest estudi encara. Fa 19 mesos. En segon lloc, també es va aprovar fixar de forma consensuada amb totes les forces polítiques un protocol d'adjudicació de locals municipals, ara en tenen una oportunitat d'adjudicar nous locals que compraran, a les entitats sol·licitants que reuneixi un llistat d'indicadors avaluables de forma objectiva per tal de garantir l'equitat i el lliure accés en igualtat de condicions a totes les entitats de la ciutat a l'ús de l'espai i amb un procés completament transparent. Zero notícies d'aquest protocol d'adjudicació, que a més havia de ser consensuat per totes les forces polítiques. En tercer lloc, també vam aprovar unànimement aquest ple, garantir que cada sessió municipal de locals a entitats compti amb el corresponent conveni i o contracte, que a partir d'ara compti amb aquest conveni o contracte. Això vol dir que durant 40 anys no han tingut cap sessió d'ús de locals municipals, ha tingut ni conveni ni contracte. Constin en aquest conveni o contracte les condicions i el règim d'ús de l'espai, els terminis d'ús, els horaris, drets i deures de les concessionàries, clàusules de rescissió, etc. I que aquests contractes o convenis siguin públics i accessibles des de la web municipal. Bé, res de l'altre món. En quart lloc, crear una borsa pública amb els locals municipals disponibles per tal d'oferir a les diverses entitats i col·lectius de la ciutat amb l'objectiu de dinamitzar el moviment d'entitats i de locals municipals. Aquesta borsa d'espais serà pública i accessible des de la web municipal i es configurarà com una eina més d'impuls de la participació social i veïnal a l'Hospitalet. Bé, 4 acords aprovats a l'octubre del 2016 sense notícies. I per últim, els voldríem fer un parell de preguntes. En primer lloc, què han fet de tot això que vam aprovar gairebé fa 2 anys? I en segon lloc, com pensen concedir aquestes cessions d'ús d'aquests nous locals, que imaginem que si compren nous locals per entitats serà per cedir-los a aquestes entitats, si seguiran repartint claus sense cap més document ni registre, que és el que creiem que s'ha fet perquè no ens han explicat que hagin fet res contrari, sense cap document ni registre, que les dades de l'entitat a qui li concedeixen aquestes cessions. Mesures aprovades, per recordar, per fer un resum, mesures aprovades i pendents d'implementació, adjudicacions i concessions transparents i justes, res de l'altre món, cessions de locals amb contractes i o convenis de cessions d'ús, condicions règim d'ús, drets i deures, clàusules de rescissió, públics i accessibles al web municipal i una borsa de locals municipals disponibles, accessibles des del web municipal. Això està aprovat per unanimitat en aquest ple a l'octubre del 2016. Gràcies.